Avui anem a fer les conxes de lluç, però que demà Sant Carlos, Sant Carles i Carolina, que no ens ho podem descuidar, doncs els ingredients seran 2 lluços petitets, però com que fa tant de vent i mal temps, doncs tots eren molt macos, però molt petitets eren. Una ceba per fer el sofregit, oli i mantega, el puntet de la sal, la llet per la beixamel, formatge ratllat per sobre, i després, a dintre el lluç amb les gambes aquestes, és on farem una bona beixamel. I després aquí són les conxes per poder-les menjar. Aquestes conxes fa molts anys que les tinc, però aquestes última mitja dotzena me les va comprar la Noemí a la peixateria d'allà a la plaça de Martorell. Les rentarem en lluç, les trobarem en paper i les salarem. Ara vaig a salar el peix. Ara anava a explicar que vaig enfarinar i després d'enfarinar sempre expulsar la farina. Ara passarem, com que tenim tot enfarinat, passarem a fregir el peix. L'oli més o menys que quedi una mica més que cobert. Una mica. Ens hem d'esperar. Els impacients ens hem d'esperar. Comença. Sí, podem començar a posar. Posem els peixos al mig, els prims a les puntes que els guardarem per la segona. Com que és cuina de mercat, has de comprar el que trobes. El que ha fet mal temps, doncs els lluços molt petitets avui, i sempre són més grossos del que volem. Però també ho farem, també. Sortirà tot igual. Aquest peix s'ha de tombar bastant de presseta, perquè com que després ja hi fem la beixamel i tot, acaba de fer com una altra cuita, diguéssim. Ha d'estar cuit, però no molt cuit. Ja anem preparant la bandeja, que quan els vagi traient, aquest paper xupi l'oli que sobra del lluç. Fem una altra volta. Tallat així suprema, sense espines, va molt bé, perquè no has de desespinar res després. Tots estan fregidets, si fa o no fa. Les cuetes han anat més de pressa, perquè hi ha l'oli més calent també, i van més ràpides, perquè són més primetes. Ara estic separant els caps de les cues, perquè després, amb la llet de la beixamel, hi bullirem el cap de les gambes. Aquí posarem el litro de llet per fer la beixamel i bullirem els caps de les gambes. Aquí fregirem ara les gambes, tom i tom. Les anem tombant perquè estiguin cuites, però que no quedin resseques. Les guardarem aquí i començarem a preparar amb aquest suquet el sofregit de la beixamel. Traiem la primera capa de la ceba, sempre, perquè no estigui dura. Que surt com sequeta i així, és la primera capa sempre fora. Ara hem posat la ceba i l'hem d'anar vigilant bastant perquè aviat és d'hora. Ha d'estar molt ben cuita la ceba, perquè si no està ben cuita llavors queda aigüeta. S'ha de fer molt foc fortet i vigilar-la vigilant. La farina, com que et xupa molt, s'ha de posar oli i una miqueta de mantega. Estem plenes. 1, 2, 3 i 4. Ara, al moment que poses la farina, has de posar la sal a la beixamel, si no queda sosa.
2 o 3 puntetes. A tot arreu s'ha de posar un punt de sal, si no les coses queden sosses. Ara he posat la farina, que la ceba estava ben doradeta, 2 o 3 o 4 minuts la farina que es cogui, perquè la farina crua no val res, la sal, i ara ja anirem a colar la llet i posar-la aquí. A poc a poc anar fent. Ara posant una mica en vida. Ja tenim la sal, ja ho tenim tot. És qüestió d'anar-los fent. Foc baixet. Ara el que farem serà treure la pell i esmicolar el lluç. Ja veus? Aquí hi ha els dos lluços. Tallat a supremes i no ha sortit ni alguna espina. I té les pells i prou. I ara tot se'n va cap dins de la beixamel. Ara m'havia descuidat de posar les gambes. Ara les haig de pelar totes i posar-les a trossets petitons aquí dintre. Petitets però que es trobin, saps? Una mica també va bé. M'agrada anar-les trobant. La beixamel ben espessa perquè faci cos. Un, dos, tres, quatre. Després ja les acabaré de repolir. Pues ja hi som, tu. Estan al punt. Doradetes, aquesta està un punt blanqueta però no passa res. M'agrada més així, ja me la menjaré jo.